Algunes històries dels països catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros. Si parlem de Francesc Macià, automàticament ens ve al cap la figura del president de la Generalitat del començament del segle XX. Però molt abans, a Catalunya n'hi va haver un altre de Francesc Macià. Un home que, com l'avi, també ha esdevingut una figura importantíssima de la nostra història. Francesc Macià i Ambert fou un dels combatents catalans més actius contra les tropes de Felip V durant la Guerra de Successió. De fet, va ser un dels signants del Pacte dels Vigatans, un pacte secret subscrit per un grup de nobles de Vic i rodalies consistent en facilitar als anglesos el desembarcament de les seves tropes per lluitar contra les tropes borbòniques. Francesc Macià, a més, va ser cap dels Miquelets durant 10 anys fins que fou fet presoner i executat a la forca l'11 de novembre de 1713. A Macià el va trair qui ell considerava, en el passat, un dels seus millors amics, Josep Riera. Val a dir que el tal Riera va morir més tard en combat i que el seu cos, després de ser enterrat, es va exhumar per penjar-lo per traïdor. Efectivament, el personatge del qual parlem i com segurament molts ja haureu endevinat, és el nostre heroi nacional Bac de Roda, que va prendre el nom de la masia Mas Bac de Roda, d'on era filla la seva dona amb qui es va casar als 14 anys d'edat. Per cert, aquesta masia avui és un bé d'interès cultural del municipi de les Masies de Roda, a la comarca d'Osona, que es pot visitar per rememorar aquella època convulsa i èpica de la nostra història, tal i com ho recorda una placa commemorativa que el règim franquista va eliminar, però actualment recuperada. A Vic també podem trobar una làpida, posada en el segon centenari de la seva mort, que ens recorda l'heroi català amb el text següent, extret d'una cançó popular. No em maten per ser traïdor, ni tampoc per ser cap lladre, sinó perquè he volgut dir que visca sempre la pàtria. Benvolguts oients, ens retrobem ben aviat aquí amb una nova història dels països catalans. Que acabeu de passar un molt bon dia. Algunes històries dels països catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros.